Ignasi Mulleres ha carregat durament contra l'Ajuntament d'Olot i el seu govern, i Alberto Terrades ha llançat gestos de provocació als manifestants contraris a Vox mentre desenvolupava el seu Parlament. Ortega Smith, per la seva banda, ha tancat l'acte en un discurs on no ha portat cap proposta concreta. Al voltant de 150 persones esperaven l'arribada de la cúpula del partit per intentar evitar l'acte de campanya, però els Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional i la Policia Local d'Olot els han pogut retenir en un dispositiu amb 15 furgons i 60 efectius. Uns 10 simpatitzants de Vox han assistit a l'acte de campanya i no han tingut cap impediment per creuar el cordó policial.